ja queda menys, hi ha molts nervis ja entre molta gent. Queden hores per viure la nit més màgica de l'any, la més esperada a moltes cases, sobretot a les que hi ha criatures. Avui, per fi, arriben els Reis d'Orient. Els anirem a rebre com es mereixen, amb els fanalets encesos, amb les cartes plenes de desitjos. Això sí, ja sabeu que només aquells que s'han portat una mica bé podran esperar-ne alguna cosa que no sigui carbó. Ara, però, volíem endinsar-nos uns minuts en els orígens dels tres savis més estimats i més adorats pels nens i les nenes. Sempre hem sentit a dir que els reis venen d'Orient, però d'on exactament d'Orient? D'on surten? Sempre han estat tres, han viatjat junts des del principi, venien de llocs diferents. Per ajudar-nos a respondre algunes d'aquestes preguntes sobre el viatge màgic o el més màgic dels Reis d'Orient, ens acompanyen l'historiador i folclorista Nil Rider. Què tal, Nil? Molt bon dia. Bon dia. I el periodista i divulgador artístic Joan Pau Hinarejos, creador del perfil a Twitter Romànic Català. Què tal, Joan Pau, com estàs? Molt bon dia, molt bé. Clar, us ha portat bé? Vull dir que aquesta nit la cosa controlada... Home, esperem que sí. Només faltaria, no? Que, no sé si sou dels que feu, una mica com els explicava el Marcel i Virgili, tota diguem-ne, l'estructura del menjador per rebre'ls als Reis, de preparar les tres copes amb líquids diversos. Ell ja posa tres esprits diferents, de colors diferents, fins i tot una mica de menjar, les sabates, els mitjons, el que sigui. Què feu vosaltres? A casa, quan érem petits, l'imprescindible eren les sabates. Sabates, eh? Els parells de sabates eren els identificatius perquè ses majestats sabiguessin on havien de desar Qui havia. el regal. I l'aigua pels camells. Important. I l'aigua pels camells. Sempre ens oblidem dels camells, i no. Bé, us volia començar a fer la pregunta. Sempre hem dit que els Reis venen d'Orient, però s'ha arribat a saber mai del cert quin és el lloc d'origen dels Reis d'Orient? De quina zona d'Orient? Perquè l'Orient és molt gran. Sí. L'Orient és d'allà on surt el sol, per tant... Clar. És molt complicat saber quin és aquest origen, perquè és Mateu, l'Evangeli de Mateu és l'únic que els esmenta, i diu que arriben uns mags, i mags en català, en llatí seria magus, que podria venir del grec magoi, que implicaria, la seva traducció podria ser savi, però també hi ha l'excepció, en els diccionaris antics de llatí, que són els que tenen bastant la veritat absoluta, que és sacerdot persa. Els zoroastristes, famosos zoroastristes, que són uns sacerdots astrònoms. Llavors, que hi ha lliga amb aquesta tradició de que segueixen un estel aquests sacerdots perses. Clar, que tenien coneixements d'astronomia. D'astronomia, de l'actual Iran, diguem-ne. Llavors, si eren perses, exacte, venien de l'Iran, teòricament. I tots venien del mateix lloc. Suposadament. Suposadament. Melcior, Gaspar i Baltasar. I segons els periodis històrics, bé, això... Sí, això, com bé deia el Nil, el text original, que és l'Evangeli de Mateu, realment és molt escàs i molt meritori, com aquestes figures tan fascinants, a partir d'aquest poc text, doncs hem reconstruït tota la vida i la història d'aquests mags d'Orient. Realment es diu això, l'Orient, que és el lloc on neix el sol i, per tant, el lloc simbòlic del naixement del Messies. I per altres textos posteriors, per la tradició, per textos apòcrifs, sí que s'apunta, doncs, això, el que seria l'actual Iran, el que seria l'actual Iraq, no? Antigament Babilònia, i fins i tot es parlen alguns textos d'Àsia Menor, que més o menys seria doncs, la Turquia actual. Per tant, entre aquests tres països, deies que l'Orient és molt gran, i a més n'anomenem així des del punt de vista colonial britànic, no? L'Orient, el Pròxim Orient, més o menys serien les zones on la tradició situa aquests mags que realment no eren considerats reis en origen, sinó això, mags, astrònoms, aquests savis orientals. Per tant, el recorregut quin seria? De quina distància se'l fessin? Evidentment, no amb vehicles com és l'actual, sinó amb algun tipus de... No, perquè també això és una altra cosa, amb camell, suposadament, però crec que no sempre s'ha dit que venien en camell. No. Se'ls ha representat amb camells, amb elefants, amb cavalls, amb, bueno, allò, de fet, la cavalcada, aquelles caravanes immenses dels reis amb els seus ajudants, servents i el seu seguici, no, depèn com no se te la pots imaginar. No, clar. Si tu surts, ets un savi zoroastrista persa, no crec que portis tot aquell personal per anar a donar or, encens i mirra al rei dels jueus. Quin recorregut? Si és des de l'Iran, per exemple, això són uns quants milers de quilòmetres, no? 2.000, aproximadament. 2.000? Ah, mira, ja has fet els números, perfecte. Sí, jo havia fet els números, sí. 2.000 quilòmetres? 2.000, aproximadament. I diuen alguns textos, clar, aquí hem de tenir en compte que és l'única font contemporània que en parla, és l'Evangeli de Mateu, i després hi ha alguns evangelis apòcrifs, i després tots són històries, en el sentit de la història, no? Diverses històries que parlen d'aquest suposat origen, d'aquesta suposada tradició. Diuen que tot el que és l'Advent és el que van tardar els reis en arribar a Betlem. I quan arrenca l'Advent?
L'1 de desembre. Bueno, una mica abans, però allò, el calendari de la xocolatina, seguint amb la història que veníem parlant, el calendari de la xocolatina són 24 dies. S'acaba el dia 24, que curiosament també lliga amb aquest camí. Per tant, és un camí de 24 dies o d'un mes, pràcticament, 2.000 quilòmetres. 2.000 quilòmetres. El trajecte és llarg i també entronca una mica quan la popularització del tema del seguici dels mags d'Orient a la història de l'art, sobretot és a partir de l'edat moderna, que és quan es comencen a representar això, els camells, els cavalls, quan els reis d'Orient es comencen a representar per ètnies, no tant per les edats de l'home, que és com els veiem a l'edat mitjana o al romànic català. A l'edat mitjana els representaven com les 3 edats de l'home, eh? Efectivament. Tota l'edat antiga cristiana i a l'edat mitjana no veurem rei negre, no el coneixíem com a tal encara, sinó que representen el conjunt de la humanitat, però separat per edats. Per això hi ha un home vell, hi ha un home madur i que és més jove, un barbamec. O sigui, barbamec, barba blanca i barba rossa. Sí. Com les 3 edats, diguem-ne, no? Exacte. I a partir de l'edat moderna, que hi ha més el gust d'això, per els grans descobriments geogràfics, per l'exotisme, també un contacte més sovintejat amb l'esclavitud africana, fa que aquesta imaginació al voltant dels reis els veiem més com a representants dels 3 continents. I una mica de tots aquests orígens remots, d'alguna manera, ve les nostres cavalcades, com un símbol del gust per l'exotisme que vam començar a desenvolupar a l'edat moderna. I els noms? Quan descobrim que són Melcior, Gaspar i Baltasar? Uf! O és difícil resseguir-ho, això, també? Hi ha alguns apòcrifs que parlen de Melchion, Garpar i Baltasar. Melchion, Galpar i Baltasar. Garpar i Baltasar. Són una mica Joc de Trons. Sí. Fill de Gondor i de no sé què. La primera gran representació dels tres reis i aquests 3 noms és a Ràvena, al segle VI, amb un... Això és més d'art. Això, si no hi heu anat, és imprescindible. La ciutat de Ràvena, al nord-est d'Itàlia, hem de considerar que era la capital de l'imperi romà d'Occident durant una llarga època. Per tant, va ser una ciutat molt important, ja de la Roma cristiana, de l'imperi cristià, i allà trobem possiblement els millors mosaics de l'època tardoantiga del món i una de les primeres representacions meravelloses dels mags d'Orient, on no apareixen encara amb corona, justament, sinó com a savis, amb la gorra, que es considera el barret frigi, que és aquest barret d'origen de l'Àsia Menor, que era símbol de saviesa i que després va ser adoptat pels lliberts, pels revolucionaris, la famosa imatge de la Revolució Francesa, personificada dur també aquest barret. Veiem aquests mags a Ravenna portant els regals, i és un dels primers llocs, com deia el Nil, on apareixen ja directament inscrits aquests noms que amb diferents variants van anar apareixent en els textos durant els primers segles del cristianisme. Clar, perquè, perdona, has dit Evangeli de Sant Mateu? Heu dit com l'única referència del món antic al voltant d'aquests homes, d'aquests savis, que no sé si tan sols allà hi ha referència que siguin 3. No diuen que són 3. Es parla de 3 regals, de l'or, l'encens i la mirra. Sí que hi ha 3 regals. Sí, i gràcies a això es va deduir que serien 3 o que serien de 3 regnes. I or, mirra i encens, per què? Bueno, això, perquè és premonitori, diguem-ne. És premonitori. És un spoiler. És un spoiler del que passarà. Sí. Clar, ells es presenten al Palau d'Herodes i demanen: hola, què és aquí que ha nascut el rei dels jueus? Llavors Herodes es posa... Molt nerviós. I desencadena tot aquest periple que hem anat tenint. Sí. Però aquest rei dels jueus ve amb aquesta consideració de salvar la humanitat amb la seva mort. Llavors el que porten són 3 regals que representen aquesta naturalesa divina de Jesús. L'or, perquè és el rei dels jueus. Gairebé deïtat, no, però com a rei. Sí. L'encens és molt curiós, perquè l'encens, tot i que el tenim assumit a les nostres celebracions molt cristianes, és un instrument de pregària. De fet, és una cosa que passa del sòlid és sublima, no passa pel líquid, del sòlid al gas. Llavors té aquesta consideració d'ànima, puja cap al cel, tot aquest concepte de les celebracions cristianes on s'encensa l'altar, no és allò, no és ambipur, que s'ha dit tota la vida, no és ambipur. Es fa en un moment molt concret, que és el moment on es consagra l'hòstia. Es divinitza. Es divinitza tot plegat. Per tant, és un instrument de pregària al Déu, i la mirra. La mirra serveix per embalsamar. Uau! Per momificar les coses. Per tant, li estan fent la premonició de que es morirà per salvar la humanitat, que és el que... Serà un rei que morirà i ascendirà al cel.
Sí, és Digue'm, rei, uau. déu i home. És una mica les tres condicions de Cris que estan representades en aquests tres regals. Que passada, tu. De veritat, Déu-n'hi-do. Estaria aquí una vida escoltant-vos, eh? De veritat, que bé que us expliqueu. Deixeu-me preguntar-vos per una cosa. Aquesta cançó dels Manel, que és una d'aquestes noves Nadales que ha tingut una fortuna, no?, i que ha aconseguit arribar. Ells en tenen una altra que no va fer la mateixa fortuna, que a mi sempre m'ha semblat apassionant, que és la cançó 25 de gener. No 25 de desembre, 25 de gener. Des de dalt del camell fot un crit al rei negre que faci el favor algun bon soldat d'aixecar el... I és la història del retorn, perquè com a totes les grans històries sempre hi ha un final feliç a vegades i a vegades no feliç, però mai ens preguntem què passa després del final de les històries. I em sembla molt brillant plantejar-se per part dels Manel, dir vosaltres heu estat mirant fins al 25 de desembre, no?, i com arriben els Reis el 6 de gener, i a partir d'aquí ja no m'importa el més mínim que els hi passi, no? I en realitat ells diuen 25 de gener el retorn cap a casa d'aquests tres Reis. Se sap d'alguna cosa d'aquest viatge de tornada? Doncs sí, justament en l'art, per mi és un dels temes més preciosos que hi ha, és el somni dels mags d'Orient, dels reis. És a dir, també se'ls representa a ells dormint. Normalment associem que és la canalla que ha d'anar a dormir esperant. Sí. Doncs ells justament tenen un somni premonitori en què se'ls apareix un àngel i els diu: atenció, no torneu al Palau d'Herodes, que ja sabem que té intencions no gaire bones, no?, respecte al Messies, no? Per tant, sí que fins i tot l'Evangeli diu això, que se'n van anar a casa, no sabem a on, al seu país, se'n van retornar per un altre camí. Això és l'únic que diu la font original, gràcies a aquest somni. Sí, de fet, hi ha uns apòcrifs, que vol dir que no estan validats pel si de l'Església, que parlen de que Sant Tomàs se'ls troba. Se'ls troba, els bateja, per tant, ja entren dins d'aquest paradigma de la cristiandat, i que els envia a pregonar pel món la paraula i a la Índia, no? Deies abans. Sí, se'ls troba. Alguns diuen que a la Índia, altres diuen que a Saba, en aquella ciutat mítica de Saba, la reina de Saba. altres que al Iemen. El que sí sabem és que les tres corones es conserven. Les tres corones hi són. Sí, ja sabeu doncs, que de les grans figures sagrades hi va haver un gran tràfic de peces relacionades amb aquests personatges. De material. Doncs sí, molt d'aquest material, diguéssim, que va circular des del que seria doncs, el Pròxim Orient, Santa Helena, que és la mare de Constantí, que és la patrona, de fet, dels arqueòlegs, si no m'equivoco, i la Indiana Jones de l'època és qui va tenir doncs, la intrepidesa d'anar a buscar doncs, les peces relacionades amb la Santa Creu i també relacionades amb els mags d'Orient. Doncs això va anar viatjant, se suposa, a través d'Itàlia i per la via del Sacre Imperi Romà Germànic va acabar a la catedral de Colònia, que és on avui es poden visitar doncs, les corones. Aquest aixovar. L'aixovar directament dels Reis. D'aquest retorn, també havia sentit que, clar, perquè nosaltres ens canviem la imatge, fins i tot el pessebre és així, no? O sigui, el pessebre hi ha una cosa que a mi sempre m'ha semblat deliciosa, que passa en moltes cases, que és que, primer, quan tu muntes el pessebre, el nen Jesús no hi és, no hi ha de ser perquè no ha nascut, i els reis no hi són, i es van aproximant. A més, em sembla una cosa fantàstica que les figures es van acostant a mida que t'has acostant el dia 6 de gener, se'ls van acostant a l'establia, no? En aquestes relacions ha quedat l'última imatge, que és la dels tres reis, diguem-ne, agenollats davant de Jesucrist, i d'aquesta segona part ja no en teníem tanta referència, no? Almenys en l'imaginari popular. Però hi ha qui diu que s'enduen d'alguna manera alguna cosa, també, ells, quan se'n van. Que hi ha regals fins i tot cap a ells, o no? Diuen que la Mare de Déu els va donar... Bueno, és un regal molt maco. És un regal molt maco. La Mare de Déu els va donar en agraïment a l'or, la mirra i l'incens. Els va donar un bolquer. Utilitzat. Però diví, clar. Clar, diví. De fet, poca broma, perquè la catedral de Lleida tenia una de les seves grans relíquies, era el Sant Drap. El Sant Drap, que és el bolquer. Hi havia un armari, just a sota de l'Epifania, clar, Seu Vella de Lleida, totalment trinxada, doncs a l'altar, al presbiteri, hi ha totes unes pintures que representen el naixement i tota la història de Jesús. Doncs just a sota del naixement i l'Epifania, allà al mig, hi ha un armari, actualment obert, on hi havia la relíquia del Sant Drap. Per tant, molt venerada. Doncs es diu que els reis s'enduen
I de fet es parla de miracles per aquest sant bolquer i amb l'aigua amb la que també va ser banyat Jesús tot just néixer. Per tant, tot allò que va estar en contacte amb ell, de tot allò se'n va fer tota mena de literatura. M'expliqueu què és això que heu portat aquí? Perquè és una... És que no sé, no vull equivocar-me amb la nomenclatura d'això, exactament. Què Doncs és? són els mags d'Orient, Sí, és una representació en el romànic català, d'una manera meravellosa, Però al frontal fantàstic, això. de Mosoll. Això ho podem veure al Museu Nacional d'Art de Catalunya, Què dius, ara? que recordem que és el museu on té la major i més important col·lecció de romànic de tot el món, per diferents avatars històrics que no venen al cas. Doncs aquí podem veure una representació dels 3 mags d'Orient, separats per aquests arcs, i veiem aquí que no hi ha... Bé, no ho veiem per ràdio, però us ho explico, que no hi ha rei negre, perquè encara no el coneixíem d'alguna manera, i estan distingits per edats. Un rei És el que ens deia, més sí, vell, sí. un rei més madur i un més barbamec. La distribució dels noms és bastant aleatòria. Sí que potser en Melcior hi ha més consens en els artistes en atribuir-li que és el rei blanc i el rei vell. Els altres dos, doncs, Varia una podríem mica dir més, que varien més. I també veieu que van a cavall, o us ho explico, vaja, no en camell, com serà ja posteriorment més habitual a partir de l'edat moderna, quan hi ha aquesta representació més exòtica del seguici dels mags d'Orient. Ara ens estava escoltant una companya i amiga, a més, col·laboradora del programa, que és l'Anna Priscila Magrinyà, que és una enamorada de la història, deia el Sant Drap, ara que estàveu citant-lo, va desaparèixer durant la Guerra Civil i nunca más se supo de Lleida. Fins i tot el va buscar la Interpol, si no em falla la notícia. M'estàs dient que algú té a casa un bolquer del nen Jesús? Evidentment. Algun lloc és. Com tantes altres coses que van desaparèixer a la Guerra Civil, Sí. que algú les té a casa. I apareixeran un dia Harrods i les posaran a la venda, no? Però és meravellós com fins i tot el prepuci, que això en parla molt la Judit Verdaguer del Museu de Vic, que té una advocació, no?, al Sant Prepuci de Jesús. Per tant... De fet, mira, ara m'has assistit a una pilota, perquè l'altre dia llegia a través de Twitter un tuit de Vatican News, el dia 4 de gener, que deia Today is also the optional memorial of the Holy Name of Jesus. I hi havia una representació de la circumcisió, com el 4 de gener. Crec que és el 4 de gener, però que s'havia fet la celebració és com el dia 1, d'alguna manera, no? Però aquesta part de la història, que tampoc no és tan popular, hi havia hagut molt de debat de, fins i tot, la matèria gairebé santa de la circumcisió, que és una part de Crist, del cos de i Crist, per tant de clar. Déu. Què és allò, no? I és matèria divina, puja al cel o no puja al cel, què és, no? Sí, d'aquí tota la història al voltant del Sant Prepuci. Què passa amb el Sant Prepuci? Doncs, veiem, la qüestió divina, doncs, si Jesús puja en cos i ànima al cel, què passa amb aquella palleringa? Exacte. És allà, doncs, Hi era. sembla que va quedar... També es diu que n'hi ha diverses, de sants prepucis, n'hi ha diversos. No sé si ens podríem fer un abric de pell, de trossos del sant... Vull dir, això seria blasfemar, però n'hi ha tants Sí. que, com trossos de la Santa Creu, que podríem fer una armada invencible i un altre cop de trossets a la Santa Creu. Una mica tothom vol tenir aquella cosa sagrada i tothom vol estar a prop de lo sagrat. Sí, sobre la circumcisió també és interessant que aquesta història s'hi insisteix molt, d'alguna manera per deixar clar que Jesús va ser criat com un jueu i que seguia la tradició de l'Antic Testament i que era un jueu més i que no venia a abolir aquella llei, sinó a donar-li compliment. D'alguna manera aquest és l'origen, en última instància, de tot plegat. No pot ser cristià si no assumeixes el llegat de la Bíblia hebrea, no? Ja no, vull dir, tu no pots dir... Ara, per exemple, jo seré cristià. Ell va ser educat... Si ell era un nen, cap nen té criteri per dir als seus pares el que ha de fer i el que ha de ser. Ell va ser educat a la tradició dels pares, fins que, amb la seva mort, tot això canvia i es converteix en aquest Messies i passa tot aquest concepte. Però fins a l'any 33... Aquí tots eren jueus. Tan jueu era que s'explica a les escriptures que d'adolescents se'l troben parlant amb els sacerdots al temple, que s'havia escapat dels seus pares per anar a fer el que havia de fer, no?, que era el culte i explicar la doctrina, no? Per tant, aquesta condició jueva, no?, del Messies. Fa fora els peregrins del temple. Totalment. Sou apassionants, de veritat. Només acabo una pregunta, si hi ha consens amb la data, perquè avui és el dia que arriben els Reis d'Orient, per tant, la nit del 5 al 6 de gener. Sempre s'entén que era del 5 al 6 de gener? Perquè sempre hi ha hagut també debat al voltant del 24 al 25. Em consta, perquè m'explicava abans el Nil, que hi ha algun país on fins i tot han retirat el calendari i em sembla que el 20 i pico de gener. El 19 de gener, encara hi ha algun lloc que fan el 19 de gener. A Geòrgia, no? Jo diria que és Geòrgia, vull dir, parlava de memòria en aquell moment. Geòrgia arriba més tard. Sí, arriba més tard. De fet, ja arriben tard, perquè
ells arriben al Palau d'Herodes el 24, aquells 24 dies de travessa. Ah, sí? Clar. Clar. I què fan aquells 6 dies? Arriben allà i diuen, hola. Van perdutíssims durant 6 dies. Han fet pensa que, el viatge ràpid, però vaja. Els pares de Jesús se'n van a Egipte a salvar-se dels innocents, doncs clar, van una mica a perseguir-los fins que retornen allà al portal i el dia 6, doncs... I, sisplau, explica breument això del quart rei, que anava tard, que anava amb la Renfe. Hi ha un quart rei. Hi ha alguna tradició que... Clar, parlàvem d'allò de, ostres, clar, quan hi ha aquests canvis de les representacions és com te'ls imagines. Fins fa no 4 dies, primera cavalcada del món mundial, Alcoi, 1866. Segona cavalcada del món mundial, Igualada, 1895. Fins aquell moment te'ls has d'imaginar. Doncs allò, si eren 3, si eren 4, doncs sempre s'ha dit, hi ha alguns textos que parlen d'un quart rei que no arriba al portal. Pobret. Que no arriba al Palau d'Herodes. Pobret desgraciat. I que se l'acaba trobant l'any 33. Ostres. Mal any, És un molt mal any per trobar-se'l. Se'l troba que ja pràcticament no hi és. Ja està. I queda així com l'Artabà, que és el quart rei. Artabà? Artabà. Sí, alguns llocs encara són 4 i... Uau, és el meu nou heroi, Artabà. Tenia com a... Vaja, tothom té el seu rei preferit, ara per mi em sembla que passarà a ser Artabà. No porta regalos. El cavall del dolent, doncs seria el camell del dolent, perquè anava realment molt lent. Ells són el Joan Pau Vinarejos, que és periodista, és divulgador artístic, creador d'aquest perfil a Twitter que es diu Romànic Català, el Nil Riner, que és historiador i folclorista. Ho he gaudit moltíssim, de veritat, moltíssimes gràcies. A vosaltres. A les 12 i bona nit de Reis i bon dia de Reis. Igualment. Les 12 i 11 minuts.